Dentro de... Estic al combat 15, 16, 17, 18, 19. Hem d'estar molt, molt, molt aguantant la melodia. I per tant hem de pensar que estem fent una melodia, no? Opovoe, que mai s'ordena. Opovoe, que mai s'ordena. Vàries coses. El volum, vale? No crideu. Vela, ciao, vela, ciao, vela, ciao, ciao, ciao. La mattina mi son svegliato. Jo estaré donant-vos les entrades. Mireu-me a mi. I sobretot, passeu-vos bé, vale? Perquè és el que hem de transmetre. Tots a la rampa, sisplau. A la rampa. En realitat, que hi ha més comunitari que un cor, on tothom té una veu, però on l'important no és la veu, sinó la suma de totes les parts. I crec que això lliga moltíssim amb l'esperit del Son en Comú. La revolució de les persones, la revolució de les petites coses que fan els grans canvis, perquè efectivament fan que tots i totes nosaltres en puguem ser protagonistes. Sí se puede! Sí se puede! Sí se puede!